Surt. Aquesta és la fotografia oficial de la nova Corporació Municipal de Barcelona, encapçalada per Ada Colau, la primera alcaldessa que té la ciutat. Passaven pocs minuts de les 5 de la tarda quan els caps dels grups municipals entraven al Saló de Cent per iniciar la sessió de constitució del nou ajuntament. Un cop establerta la mesa d'edat, els 41 regidors electes han jurat el càrrec un a un i des del seu escó. Després s'ha procedit a la votació de l'alcalde. Del resultat n'ha sortit escollida Ada Colau per majoria absoluta amb 21 vots a favor. Moltíssimes gràcies a la ciutadania per fer possible l'impossible. Aquestes han estat les primeres paraules d'Ada Colau com a alcaldessa. A més de Barcelona en Comú, Esquerra Republicana, el PSC i un regidor de la CUP han donat el seu vot favorable a la investidura. En el seu discurs, Colau ha assegurat que comença una nova manera de fer política a la ciutat. Hi ha hagut, com he dit, un vot per al diàleg, per la pluralitat, pels matisos, per les diferències. I nosaltres recollim des del primer moment aquest mandat ciutadà, com no podria ser d'una altra manera, perquè ho hem dit sempre i avui ho reiterem, estem aquí per manar obeint a la ciutadania com hauria d'haver estat sempre. No confieu mai que ho representem correctament. No confieu tan sols en la nostra virtuositat. Poseu i posem les regles del joc d'un nou moment polític imprescindible i que ja no pot esperar més. Feu-nos fora si no fem el que hem dit que faríem i el que la ciutadania ens ha manat que fem. Els 7 grups que formen el consistori l'han felicitat per un càrrec que han coincidit tots en assegurar que exigeix responsabilitat i determinació. El grup municipal de Convergència i Unió no renunciem a aconseguir fer realitat el nostre somni, el somni del nostre projecte de la ciutat de les persones. Aquest proper mandat, aquest treball, el farem des de l'oposició. Ara ha arribat el moment de deixar l'activisme i de passar a l'acció de govern, a la responsabilitat i a la gestió. Volem contribuir a l'estabilitat de la ciutat. Serem la garantia del progrés social, també, i del procés nacional, també, i de la regeneració democràtica. Alcaldessa, el meu grup el que vol fer és un gest explícit de confiança. De confiança en la seva capacitat d'interpretar quines són les prioritats de Barcelona avui. No és un xec en blanc. Per mi, més que un canvi, és un retorn dels tripartits escurats, aquest cop, a l'esquerra més radical i a l'independentisme. Encapçalarà un govern que mai havia sigut tan minoritari. Som desobedients de mena, per principis i per mandat polític, i respectarem aquesta cambra sempre i quan s'hi defensin els interessos de les classes populars. El ple d'investidura l'han seguit des de l'interior de l'Ajuntament més de 800 persones, entre els quals hi ha representants d'entitats socials i de col·lectius de base de la ciutat. A fora, a la plaça de Sant Jaume, unes 2.500 persones han seguit l'acte a través de pantalles gegants.